A Reus, d'una bona tapa en diem Ganxet Pinxo. Del 15 de març a l'1 d'abril, la Cambra de Comerç de Reus et convida a la Ganxet Pinxo Challenge 2012, la ruta de tapes. Ajuda'ns a seleccionar les millors tapes per la gran final de novembre. 62 establiments t'ofereixen per 2,5 € pinxo i consumició. Tota la informació de la ruta a ganxetpinxo.cat, amb el patrocini de cerveses Estrella d'Am. Benvinguts al resum setmanal de Reus a Prop Notícies. Aquest divendres, l'alcalde Carles Pellicer feia públic el deute a proveïdors de 37,3 milions d'euros, distribuït en 7.450 factures de 771 proveïdors, convertint-se Reus en un dels municipis de Catalunya amb el deute més elevat. Aquest import correspon a l'Ajuntament de Reus, als seus organismes autònoms i les empreses amb capital 100% municipal. I per tant, dir-los que, d'acord amb els requisits del Reial Decret, la certificació del deute de l'Ajuntament als organismes autònoms i de les empreses municipals de capital 100% municipal, a data 31 de desembre, és de 37,3 milions d'euros, exactament de 37.391.290,61 euros. Per fer front a aquest pagament, l'Ajuntament s'acull al Pla Estatal de Finançament del Deute Municipal, pla que presentarà la Comissió Informativa de Serveis Generals aquest dilluns i que serà votada al ple extraordinari de dimarts. A més, haurà de ser ratificat pel Ministeri d'Hisenda en un termini de 30 dies i, en cas que així sigui, tindrà un interès del 5%. Joaquim Enreig, regidor d'Hisenda. Pla d'ajust significa que, si s'acaba aprovant, aquests 37,3 milions d'euros, a través d'un crèdit via bancària, per dir-ho d'alguna manera, a través d'aquest crèdit es pagaran aquestes factures, però que aquest crèdit, evidentment, el tenim que retornar. A banda, falta conèixer encara l'import del deute acumulat de les empreses que no són 100% municipals, com és el cas de Redesa. En la mateixa roda de premsa, Alicia Alegret, primera tinent d'alcalde, ha fet referència al dispositiu de seguretat que ha preparat l'Ajuntament amb els cossos policials per vetllar per la seguretat de la ciutat i de les més de 3.000 persones que participaran aquest cap de setmana en el Congrés que Convergència Democràtica de Catalunya realitza a les instal·lacions de Fira de Reus. El que es vagi produint actuarem, però en tot cas tenint en compte el que deia l'alcalde, els criteris de proporcionalitat, que aquí la plaça Mercadal no és un lloc acotat, sinó que hi circula molta gent i van moltes famílies els divendres a la tarda, els dissabtes a la tarda i els diumenges al matí. Hi ha la Ganxet Pinxo aquests dies en la ciutat, les botigues estan de primavera i per tant si apel·lem al civisme i a la responsabilitat de tots plegats. L'Assemblea Popular de Reus realitzarà diversos actes organitzats per aquest cap de setmana aprofitant la celebració del Congrés de Convergència i per protestar contra les polítiques dutes a terme pel govern de la Generalitat. El dissabte 24 es farà una marxa des de la plaça del Mercadal a 2:45 de la tarda que finalitzarà amb una manifestació a l'edifici de la Fira al Tecnoparc. En el mateix sentit, la plataforma ciutadana a Reus anunciava que posposava la cadena humana de protesta que tenia pensada fer durant els mateixos dies del Congrés. La regidora del PSC i portaveu del grup municipal, Teresa Pallarès, ha confirmat aquest dijous que abandonarà els seus càrrecs al consistori reusenc per raons estrictament personals, tot i que ha reconegut que les circumstàncies polítiques dels darrers mesos han influït en la seva decisió. El que vaig anunciar és la renúncia oficial meva a l'acte de regidora i, per tant, a deixar la condició de portaveu a l'Ajuntament de Reus. Aquest dimecres, la Confederació Empresarial de la província de Tarragona, la CEPTA, ha decidit ajornar fins al mes de maig la nit empresarial 2012, que s'havia de celebrar el 30 de març a les instal·lacions de Fira Reus. El canvi de data està lligat a la convocatòria de vaga general anunciada pel dijous 29 de març i l'aprovació dels pressupostos estatals pel mateix dia de la celebració. El dilluns es presentava a la Fira de Reus la jornada de Manageware organitzada per l'Associació Empresa i Humanitats, que celebrarà el proper 18 d'abril amb l'objectiu de donar a conèixer al directiu i a l'empresari una visió estratègica de l'aplicació de les tecnologies de la comunicació. Així ens ho explicava Francesc Guillemat, impulsor de la iniciativa. Manageware, primer que res, és un esdeveniment que va néixer l'any 2006
amb un esperit d'introduir les noves tecnologies a les empreses. Els directius i els càrrecs d'empreses que participin en la jornada podran descobrir eines i utilitats de les noves tecnologies. Aquesta jornada substitueix la Reus LAN Party, que per motius econòmics no continua la seva trajectòria. Executiu de Fira de Reus per fer una revisió profunda d'aquells certàmens i adequar-los a les necessitats actuals del mercat. També a la Fira de Reus, el proper mes d'octubre, es celebrarà la 5a edició dels Premis Blocs de Catalunya. Així ho anunciava Trina Milán, presidenta d'Estic.cat. Durant tot aquest temps, d'aquí al 5 d'octubre, Estic.cat i l'Ajuntament de Reus estarem preparant i col·laborant en tota una sèrie d'activitats que estaran, com bé ha dit el regidor abans, al voltant del que és l'acte sacral. A menys de 3 mesos per la implantació del copagament de les receptes mèdiques, Reus a Prop Notícies surt al carrer per saber què opinen els farmacèutics de la nova llei. El fet de que cobrem €1 per recepta a la farmàcia ens fa a nosaltres recaptador d'impostos sense que nosaltres tinguéssim aquesta tasca assignada. A nivell de farmàcia em pot comportar un problema en l'atenció al client. Entre els clients trobem una gran diversitat d'opinions, pero sobre todo destaca la falta de información. Lo opino abusivo porque yo creo que ya pagamos bastante a la seguridad social como para encima que nos tengan que pagar €1 por cada medicamento. Yo creo que hay otros medios para poder recaudar dinero, ¿vale? Y no precisamente siempre con el mismo, siempre con el ciudadano. Els actes de la Setmana Santa reusenca es presentaven aquest dijous amb l'objectiu de promocionar la ciutat, coincidint amb la celebració religiosa. El Patronat de Turisme intensificarà les visites especials del modernisme, com la Casa Navàs, el Pavelló dels Distingits i el Gaudí Centre. En total s'han editat 2.000 tríptics en català i en castellà i 200 displays amb la imatge de la Setmana Santa a la ciutat. Ens en parlava Alicia Lagret, regidora de Promoció Econòmica. Aquest motiu, durant aquests dies, el Patronat Municipal de Turisme i Comerç intensifica la seva activitat promocional, oferint als visitants i ciutadans una sèrie de serveis especialment pensats per aquests dies. A banda dels actes tradicionals de cada any, com les Tres Gràcies o la processó del silenci, en aquesta Setmana Santa es durà a terme la segona trobada de bandes, que es va iniciar l'any passat, tal com ens explica Josep Domènech. Enguany tornen a repetir les mateixes 6 bandes i tenim una banda convidada de la ciutat de Tarragona, la banda del Sant Sopar del Gremi de Marejants, i tenim la banda del Cristo de Bonavista, que també ens acompanyarà. Aquest dilluns, la secció d'Història del Centre de Lectura presentava una taula rodona en homenatge al doctor Getza Alfoldi, amb la participació del director del Museu d'Història, Salvador Vilaseca, Jaume Massó, i els doctors investigadors de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, Jordi López i Diana Gorostiri. Durant l'acte es va fer la presentació d'un nou grup de recerca arqueològica del Centre de Lectura. El primer drac de Reus va néixer el 1992 i 20 anys després es vol retre homenatge a l'element festiu. El dilluns es presentaven els actes que formaran part del 20è aniversari d'aquesta bèstia de foc. Entre els actes que destaquen hi trobem la primera trobada de dracs de Catalunya, la presentació d'un llibre sobre l'efemèride de l'element festiu, així com activitats divulgatives com exposicions i visites a les escoles de la ciutat. Lluís Bros, cap de colla del Drac de Reus, ens ho explicava per Reus a Prop Notícies. De celebrar-ho conjuntament amb la ciutat de Reus i amb els reusencs i de portar el drac a petits, grans i a tots els llocs de Reus. Com cada setmana ens acomiadem amb la tallada de cama de la vella Quaresma. En aquesta ocasió, els encarregats de fer-ho eren la Guàrdia Urbana de Reus amb els nens de les escoles Sant Josep, Teresa Miquel i Reus 21. Bona setmana! Som-hi, músics! 1, 2, 3! Serra la vella, un plat d'escudella, serra la vella, un plat d'escudelló. Serra la vella, un plat d'escudella, serra la vella, un plat d'escudelló. D'escudelló. 7 setmanes de Quaresma, la gent té menjar, arengada, rovellada, culleres i bacallà, carnestoltes, 15 voltes, i de l'alba mes en mes, tots els dies foren festa per Quaresma. I avui, a l'Espai Entrevistes, posem examen a Montse Vilella, regidora de Benestar Social de l'Ajuntament de Reus. Comencem l'entrevista. Avui amb nosaltres, Montse Vilella. Digui'ns, quines són les línies bàsiques de la regidoria de Benestar Social?
A la regidoria el que ens basem nosaltres és en garantir que totes les persones tinguin les necessitats bàsiques cobertes i per tant això vol dir que tot el que està estructurat dintre del servei se segueixi fent, que el que sigui millorable ho hem de millorar i després el que ara estem fent és treballant amb tot el que serien les línies d'atendre la nova pobresa, que aniria per una banda amb tot el que seria l'alimentació, amb la xarxa de distribució d'aliments i la gestió del producte que s'ofereix d'alimentació. Després hi hauria tota la línia de l'habitatge, que hi hauria dintre d'aquí el que seria el servei d'assessorament del deute hipotecari i després hi hauria tota la línia del treball en foment de l'ocupació i procurar que les persones tinguin uns ingressos fruit del seu treball. Ens pot parlar de l'índex de pobresa de la ciutat de Reus? Mireu, l'índex de pobresa de la ciutat està en la mitjana de la resta de Catalunya. De tota manera és una dada difícil de donar, perquè nosaltres el que tenim són certs indicadors que ens denoten que la situació va pitjor i que les persones estan patint una situació de crisi greu i això està afectant a les famílies. Donar dades és més difícil. El que s'està dient és que hi ha un 25% de població que està en risc de patir aquesta pobresa, però no vol dir que tots estiguin en situació de pobresa. I respecte a l'atur? Del 2008 respecte a ara ha passat de no arribava al 10%, estem superant el 20%. A Reus també. Són dades que ens donen informació. Si del 2008 amb ara hem augmentat 10 punts de l'atur, vol dir que hi ha moltes persones que ja estan deixant de cobrar la prestació i per tant tenen molts menys ingressos. I com és l'actual situació dels més desfavorits? La situació dels més desfavorits, nosaltres el que parlem ara és d'aquesta nova cara de la pobresa, que són persones que en altres moments no havien necessitat de l'ajuda de serveis socials, però sí que fruit d'aquestes circumstàncies socials que s'han donat aquests últims anys s'han vist afectats per probablement un deute hipotecari sobredimensionat i que això els ha fet entrar en una situació d'haver de necessitar els serveis bàsics de serveis socials en el sentit d'haver d'anar a buscar menjar en una entitat o d'haver de recórrer a prestacions que altrament no haguessin necessitat. I quin és el servei que oferiu a les famílies que no poden pagar la hipoteca? Nosaltres hem establert un conveni amb la Generalitat de Catalunya de tal manera que des de la Generalitat s'ofereix a l'Ofideute i nosaltres fem la primera part d'aquesta gestió de l'expedient. És a dir, una família que la seva primera vivenda estigui afectada per una hipoteca que no pugui fer-ne front i per tant tingui un deute que no pugui assumir aquesta família, s'acosta a nosaltres, s'acosta a aquest servei d'assessorament i el que es fa és un primer dibuix del que serien les possibilitats econòmiques d'aquesta família i quin és l'endeutament que té, quin és el deute que té amb l'entitat bancària. Com que això és una relació entre un particular i una entitat bancària, el que fem nosaltres és fer una proposta per tal que aquesta família pugui fer front a aquest deute hipotecari. Això es passa a Barcelona i Barcelona fan la gestió amb l'entitat bancària i es remetrà quina és la solució per poder donar una segona oportunitat a aquestes famílies. Quina és la relació que teniu amb les entitats del tercer sector com Càritas o el Banc d'Aliments? Nosaltres hem basat des del principi la relació molt estreta amb totes aquestes entitats perquè entenem que l'administració hem de ser motor de tant els recursos propis de l'administració com els recursos de les diferents entitats que hi ha en el territori. Per tant, nosaltres hem establert reunions ja periòdiques amb ells i un exemple, per exemple, és la xarxa de distribució d'aliments que conjuntament s'intenta donar el màxim servei amb els diferents agents que estem implicats. Com està el projecte de la residència Roger de Llúria situada al barri Solivista? Està ja amb el procés d'adjudicació de quina ha de ser l'empresa que gestioni, és a dir, que està seguint tots els seus passos i aquesta primavera s'obrirà. Què és i com funciona l'oficina d'atenció a la víctima? L'oficina d'atenció a la víctima la tenim ubicada a la comissaria de la Guàrdia Urbana perquè entenem que és el primer lloc on les persones, quan són víctimes de qualsevol tipus de violència, acudeixen i llavors podem fer la doble atenció, el que seria l'atenció més policial, de la denúncia, si és el cas, però també el que seria l'atenció a la víctima en si mateixa com a atenció social.
Realment hem vist que en aquests últims anys aquest model ha funcionat molt i molt bé. No va dirigit només a dones víctimes de violència masclista, que són les víctimes majoritàries que acudeixen a l'oficina, sinó que també va dirigit a altres col·lectius. Aniria dirigida a col·lectius a persones vulnerables, com poden ser la gent gran, com poden ser les persones amb discapacitat, com poden ser els infants. El que passa és que aquests tres col·lectius tenen la peculiaritat que habitualment la denúncia per la seva vulnerabilitat i la seva dependència no la farien ells mateixos, sinó que la faria una tercera persona. Per altra banda, el que estem veient és que l'atenció a les dones ha augmentat bastant en aquests últims temps, perquè és un servei que entenem que s'està fent un servei proper i molt eficaç amb aquest tipus d'atenció a la violència. Hi ha un últim col·lectiu que també estem detectant últimament, que és el col·lectiu de joves que agredeixen als seus pares. Els pares són els que denuncien que no poden assumir aquesta situació a casa seva. I quines són les seves dades bàsiques? Aquest any passat vam fer 911 visites a l'oficina, 779 en estat de dones, i d'aquestes 779, 500 i escaig són per ordres d'allunyament. Aquestes ordres d'allunyament impliquen que hi hagi una atenció des de l'oficina, des dels serveis socials, però també que hi hagi el seguiment per part de la Guàrdia Urbana. I ara toca el test Reus a prop, molt a prop. Un lloc de Reus? La plaça del Prim. Coca amb cireres o menjar blanc? Coca amb cireres sempre. Misericòrdia o Sant Pere? La de Sant Pere. El centre de lectura o el círcul? El centre de lectura. Salou o Cambrils? Cambrils també. Ametlles o Avellanes? Avellanes. Hem acabat l'entrevista. Fins la propera.